Benvinguts a este repàs especial de notícies amb el que els destaquem allò més important que té lloc a la nostra ciutat en esta setmana marcada per la festivitat de tots anys. Comencem amb els titulars. La ceràmica de Manises s'exhibís a Lisboa. Aena inclou 2.400 vivendes més amb dret a sol·licitar aïllament acústic a l'aeroport. S'inaugura la primera via saludable a Manises. e se celebra la Jornada Creatividad Emprendedora. Avui comencem este temps de notícies parlant de ceràmica i d'una sessió concretament a Lisboa. Es tracta del panell publicitari Fernet Branca de la fàbrica de Francisco La Huerta i es pot contemplar al Museu Calust Gulbequian de la capital portuguesa dins de l'exposició L'esplendor de les ciutats, la ruta del taulell. El mural cedit pel consistori va ser produït entre els anys 28 i 36 i està realitzat mitjançant la tècnica de l'entubat i decorat amb una imatge femenina que porta una ampolla de de vermut sobre un coixí. Als seus peus apareix la inscripció de la marca publicitària. Itàlia presenta al món el seu producte fermet branca. L'exposició on s'exhibís el panell de vanisses inclou una selecció de 150 peces arribades de museus de Bèlgica, França, Holanda, Portugal i Espanya entre d'altres. L'obra de fàbrica de la huerta romandrà exposada en la secció segona d'esta exposició anomenada Les parets parlen fins a principis del pròxim any. I mirem també al nostre aeroport. En total són 2.530 les vivendes que componen el nou cens del pla d'aïllament acústic de l'aeroport de València, després d'incloure a ENA més de 2.400 immobles més, la qual cosa permetrà als seus propietaris sol·licitar actuacions d'insonorització. Fins al moment, tals sense, ho constituïsen 48 vivendes, en 20 de les quals ja s'havien realitzat obres d'aïllament sonor. Comença així la segona fase d'este pla per l'actuació de l'empresa renta acústica de l'aeroport en 2012. El mesurament d'esta actualització es va realitzar amb els nous paràmetres establits en la llei basant-se en valors d'entre 60 i 50 decibels. Y cambiando de asunto, ya que el Hospital de Manises y la Fundación Trinidad Alonso, presidida por la empresaria Juan Roch, presentaba este día el proyecto Vies Saludables. La acta de inauguración va a contar con la presencia de retiros de la Corporación Municipal, de la directora de la Fundación, Elena Tejedor, y del gerente del Centre Medic, Vicente Gil Suay. Este proyecto pretende fomentar la práctica de sports entre la población valenciana, per tal de a conseguir adecuadas rutas urbanas para la realización de ejercicios físicos. La primera d'aquestes vies saludables s'ha ubicat a Manises, on s'ha aprofitat de l'existència de diferents camins de la població que servissen per a caminar o practicar running. El recorregut de 4 km de distància va i de tornada del seu origen al carrer de Roses, cantó amb el carrer de la Translació, i passa per la piscina coberta, el trinquet i el centre de salut per acabar novament en l'hospital. Es dona consells per tal de fomentar estils de vida saludable i lluitar contra els principals factors de risc cardiovasculars, amb inclús grups organitzats organitzats entre pacients amb una vida sedentària per tal de caminar dirigits i controlats pel personal sanitari. I l'Auditori Germanies de Manises també va acollir fa uns dies les activitats de la jornada Creativitat Emprenedora. Es tractava d'una iniciativa organitzada pel Centre Europeu d'Empreses Innovadores de València amb la col·laboració del Consistori que tenia com a objectiu potenciar i explorar i millorar la creativitat personal. La plataforma Emprenem Junts ha sigut un altre dels temes que es va tractar. El seu objectiu final és millorar l'eficàcia i l'eficiència dels recursos utilitzats en aquest àmbit. I per últim, obri la nostra agenda destacant que amb motiu de la celebració dels 200 anys del naixement de Wagner, l'Ateneu Cultural Cor Ciutat de Manises ha organitzat per este dijous 31 d'octubre en l'Auditori Germanies un concert que porta per títol Una nit d'ànimes. El programa previst està integrat per les obres gaguerianes, l'Holandès Errant, també conegut com el Barco Fantasma i la Walquiria. A més, s'interpretarà suerte ibèrica d'Isabel Latorre com a compositora convidada i una noche en el Monte Pelado de Mussorgski. La cita és a les 10 i mitja. I este cap de setmana, motiu de la festivitat de tots sants, no hi haurà presentacions falleres a activitat festiva que es reprendrà divendres dia 8. Per últim, a assenyalar que este divendres, 1 de novembre, festa de tots sants, el cementeri de Manises a les 4 i mitja acollirà la missa en sufragi pels difunts del municipi on participen totes les parròquies de la localitat. I això ha sigut tot de moment. Fins la pròxima setmana. Adeu.